Cada necessitat d'informació, un treball, un article, un projecte, comporta un tipus de cerca diferent. Aprendràs tot el procés de cerca bibliogràfica, pas a pas. Per començar, ens cal una estratègia de cerca i per això buscarem les paraules clau adients al tesaurus. Després les relacionarem a través dels operadors booleans o d'altres limitadors. Aprendràs quins són els recursos més adients per cercar segons les teves necessitats. Les bases de dades multidisciplinars Scopus i Web of Science i les bases de dades específiques Factiva, Statista, Orbis Europe i Savi. Un cop tenim la informació, veurem com podem avaluar-la per fer-la servir als teus treballs. Us hi esperem!